Pininini! Bon dia, estem a Telepanamà. Comencem amb el transcurs de les notícies del dia. Posen un desfibrilador que avisa per correu o SMS de les urgències. L'aparell envia cada dia un informe detallat del metge. Es poden consultar dades per internet. Tracta de l'insuficiència cardíaca. Pininini! Ara, una notícia d'actualitat esportiva. L'asturià Fernando Alonso ha aconseguit marcar els millors temps al circuit de Montmeló, amb les millores del nou Renault R28. Pininini! Passem a altres notícies. Ha mort atropellada per un tren una nena al pas Maraí de Sant Feliu. Els veïns fa 20 anys que reclamen que s'elimini. Aquest punt on ja ha mort un home fa uns mesos. La mort anava distraïda. Pininini! El còmic és art a Barcelona. En aquests dies el còmic ha arribat a la Fira de Barcelona. Els 50 anys de Mortadelo i Filemón de la sèrie Herois en còmic Kino Liniers. Els grans autors i personatges del novè art es donen cita al 26è Saló Internacional de la Historieta. Pininini! La bogeria terrorista. La Fura dels Baus basa el seu espectacle Boris Godunov en el segrest del teatre Dubkova de Moscou, preparat el 2002 per un grup txetxè. Alfu! Altu! No em moveu! Quiets, quiets! Què és això? Hola. Volem fer un comunicat terrorista. Començo, no? Començo? Sí, comença. No, començo. Població. Conjunt sobre el que es fa un estudi. Individu. Qualsevol element de la població estudiada. Mostra sus... Un moment. Això és socials. Que són les obres socials. Un moment. Això ja. Un moment. Que lo tiene él. Ja està. Que lo té aquest noi. I per què l'havies esconegut? No, això no és. Ja. Bueno, improviso això. Bueno, el comunicat té que ser de... A veure... Oi, però que m'estan trucant. Es pegadista la canción, ¿eh? Molt? Esa morenita que chiqui la pone muy tontita. Lo baila Rajón, lo baila Hugo Chávez, lo baila Zapatero, mi amor. Sí, digue'm. Que si volem unes pizzas. Unes pizzas? Unes pizzas. Comer, unes D'Espanya, pizzas. no? Sí, d'Espanya, no treballar totes de Xile. De pepperoni. ¿De pepperoni? No, calla, tu no opines. Tu tampoc. ¿De pepperoni? Aquest no és tampoc. ¿Es que de pepperoni o qué? De pepperoni i barbacoa. De pepperoni i barbacoa. De pepperoni. Calla! ¿Amb tomàquet? Sí, amb tomàquet. Vale. No digues res, tu. Amb tomàquet, no? Pepperoni amb tomàquet. Sí. Vale. Anem tots a dinar de casa, no? Sí, ara. Vosaltres veniu? Tu no vens. Tu vaig? Sí, ell ve. Vale, un mes. Vale, adeu. Ell diu que no ve.
Ja et dic que diu que no ve? Sí. Vale. Que tu no vens. A veure, vale. Gilipolles. Vale, el comunicat. Volem fer el comunicat. I necessitem bitllets i tal. Bitllets Bitllet de 2 euros. de 12 euros sense marcar. Sense marcar. Sense marcar. El nostre ídol. Què dius? Ah, el nostre ídol. Vale. Nostre ídol, no nuestro ídol. ¡Tú! ¡Vas, estoy molestando, ¡Que te he pillado! ¡El móvil! ¡Que tiene el móvil! ¡El móvil! ¿Qué volies fer el móvil? ¡Estás trucant a la policia! Bueno, Bueno, Molt bé, pues, molt bé. el comunicat segueix així. Tu! Mira un avió. És veritat. L'avió? On està l'avió? ¡Que la broma! Això no... No passa res. Estàs bé? Estàs bé, va. Deixar en pau ja. Bueno, Se no le puede pegar. volem fer el comunicat i volem bitllets de 2 euros i sense marcar. I també en volem una mula. Una mula. Una mula per escapar-nos. Sí, per escapar-nos. Que porti... Escolta, la teva nòvia no et va fer un missatge? Ah, sí, és veritat. Contesta-li, no? Que tenia que contestar i no m'he recordat. Ja diria jo. Espera, no, sí. Espera. I què li dic? Dile que esta noche nos vamos. Que aquesta nit... Però tu no, jo. Que aquí... La policia! Policia! Corre! Amb això ha finalitzat el Telenotícies d'avui. Sentim els incidents passats. Ara passem a les imatges més curioses del dia. Dins la imatge. Pininini. Bon dia, estem a Telepanamà. Me queda blanco. Bon dia, estem a Telepanamà. Passem al transcurs de les notícies. Hola! Que tenía que salir con un papel, joder. Sí. Yo soy Aquesta comunicació perquè... No vengas a mí. Podeu callar ja? Això ha sigut la conclusió del Telenotícies d'avui. Corten. Y el chiqui chiqui se baila así. 1, el breaking dance. 2, el cruzadito. 3, el Michael Jackson. 4, el Robocop. Baila chiqui chiqui, lo bailan los heavy, también los friki. Lo bailan en la cárcel, lo bailan en la escuela, lo baila mi madre.